després de presenciar la fantàstica sortida del sol des del pic del volcà Marapi, estic aquí passejant pel cràter en qüestió. En aquests moments estic, a part d'una mica ofegat, mirant tot el sulfur que surt del cràter. Ara intento no respirar, no sou res. Allà tenim el sol, que fa una mitja horeta que ha sortit. Com es pot veure, el cel és ben clar. Aquí l'ambient és més aviat volcànic. Aquest sóc jo un altre cop. No hi ha vida. No hi ha vida a part de dos homes intrèpids. L'Adrià, representant de les Gàlies. I jo mateix. De fet, no hauria d'estar aquí gaire estona més. Mira, ja el fum és tan dens que fins i tot es veu la meva ombra al fum. Increïble. Increïble. No tinc paraules. Ara sense conyes. No tinc paraules. Bé. El Merapi. Un espectacle per la vista i pels sentits, que t'omple. Jo marxaré cap a una zona més segura, on hi hagi tants sulfurs, que si no m'agafarà un xup de veritat.